indispensable. Amor, amor. Maravilloso. Són 3 formes de descriure a un bar que ja ha complert 6 anys. És el bar Fletxes, el local de la Terremoto d'Alcorcón. Amb aquesta premissa tot és possible, i més a la seva festa d'aniversari que anit es va fer al Parc de la Mà de Palma. La seva particular família va batejar aquesta festa amb el títol de Som un circ i va convertir l'espai en una pista on els convidats es transformaven en clowns. En l'estiu està molt bé, això. Sortir al carrer, ballar, passar-s'ho bé. Molt diferent i per això estic aquí, perquè no és lo normal aquestes festes. Pero estamos muy contentos de haber conseguido que la gente además venga, que se divierta y que esto sea eso, una noche de verano, que ya que Palma tiene tan poquitas actividades veraniegas, bueno, tiene muchas, pero bueno, tan especiales como esta, no. Así que tomamos la iniciativa y aquí estamos dinamizando los barrios. Això sí, el protagonista d'aquesta edició va ser el còmic Leo Bassi, que disfressat del papa de Roma va repartir preservatius i va proclamar que a les esglésies es podrien casar les parelles homosexuals. Per aquesta performance, a l'actor se li va otorgar el Premi Croqueta d'Or. No, es importante el premio para mí porque son gente fantástica, qué suerte que Mallorca y Palma tienen un lugar así, con gente con tanta creatividad, tanto amor. Milers de persones no es van voler perdre aquesta cita que per a molts es converteix en una petita festa major d'estiu a Palma.